Hola, soc Juan de Sirvent, de l'spin-off Òxid. Òxid és un spin-off que surt de l'Institut de Recerca en Energia de Catalunya i ens dediquem a descarbonització de sectors industrials o altament carbonitzats com l'entorn marítim, en aquest cas. Hem vingut al Blue Net to Market, principalment a conèixer l'ecosistema, a trobar possibles col·laboracions i aprendre una mica també com funciona l'entorn d'aquest entorn de l'entorn marítim i amb provar possibilitats de finançament i de més. Com a experiència, el que em porto és doncs, la gratitud per haver-hi poder fer l'espeech enfront d'aquesta audiència tan diversa i tan interessant. I bueno, temàtiques i possibles converses aquí a l'estona del networking que ha estat molt bé, molt fructífer i que bueno, ens agradaria tornar al futur i continuar amb aquesta col·laboració. Moltes gràcies.